Benvinguts. Avui explorarem la religió, les tombes i l'art de l'antic Egipte. Els antics egipcis creien en molts déus, eren politeistes. El seu panteó tenia centenars de divinitats que sovint es representaven amb cos humà i cap d'animal, una característica anomenada antropozoomorfisme. Era la seva manera d'entendre el món que els envoltava. Els déus més importants eren Radi, el déu del sol, Osiris, senyor de la resurrecció i dels morts, la seva esposa Isis, deessa de la maternitat, Horus, déu del cel amb cap de falcó, encarnat pel faraó, i Anubis, déu de la momificació, amb cap de xacal. Els temples no eren llocs de culte públic, sinó la casa dels déus a la terra. Es construïen amb grans blocs de pedra, sense arcs ni voltes, perquè duressin per sempre. Només el faraó i els sacerdots podien accedir a les sales més sagrades. L'estructura dels temples era molt clara, una avinguda d'esfinx, una gran portalada anomenada pilunus, un pati obert, una sala plena de columnes o sala hipòstila, i al fons, el santuari secret amb l'estàtua del déu. Els egipcis creien fermament en la vida eterna després de la mort. Però per aconseguir-la, el cos havia de mantenir-se intacte. Per això van desenvolupar la momificació, buidaven el cos, l'assecaven amb sal i l'embolicaven amb venes. Després, l'ànima del difunt viatjava al tribunal d'Osiris per al judici dels morts. Allà, el seu cor es pesava en una balança contra la ploma de la veritat, Maat. Si el cor era lleuger, el difunt passava al paradís. Les tombes dels faraons i rics van anar canviant al llarg de la història per evitar els robatoris. Les més antigues eren les mastabes, construccions protectores de forma trapezoidal, fetes inicialment de tova i més tard de pedra. Després van aparèixer les enormes piràmides, com les de Gizeh, però eren massa visibles i els lladres les saquejaven fàcilment. Finalment, es van construir els hipogeus, tombes excavades i amagades a la roca de les muntanyes, com la famosa Vall dels Reis. L'escultura egípcia tenia una funció religiosa o política i seguia normes molt estrictes. Les figures eren rígides, mirant al capdavant, amb els braços enganxats al cosinus els faraons es representaven idealitzats, joves, forts i sense defectes, com a déus. La pintura s'utilitzava per decorar murs de tombes i temples. Tenia característiques úniques, com la llei de la frontalitat. El rostre es pintava de perfil, però l'ull es veia de front, les espatlles i el tors de front, però les cames i els peus de perfil. Una altra característica de la pintura era la perspectiva jeràrquica. Els personatges més importants, com el faraó o els déus, es pintaven molt més grans que la resta de persones, com els servents o els camperols, per mostrar la seva superioritat. A l'est d'Àsia van florir paral·lelament altres civilitzacions fluvials. L'Índia, al voltant dels rius Indus i Ganges, amb ciutats ben planificades com Mohenjo-daro. Primer la Xina, a les valls del riu Groc i el riu Blau, coneguda per la seda i la seva escriptura amb ideògrames.